Bé, molt bona tarda. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia plujós. Ens emociona molt, especialment en aquests temps que vulgueu acompanyar-nos presencialment. És molt important per nosaltres. Sempre aspirem a ser sobretot un espai de trobada físic, i això és el que seguirem fent en aquests propers temps. L'acte d'avui és un acte que també ens emociona moltíssim. És un acte que hem estat preparant amb la Fundació Miró des de fa molts mesos, quan ens vam adonar que coincidien en el calendari, malgrat, i també gràcies al confinament, coincidien en el calendari aquestes dues magnífiques exposicions, l'exposició de Nalini Malani a la Fundació Miró, que us recomano moltíssim, és una exposició fantàstica que estarà oberta fins al mes de novembre, i l'exposició que tot just acabem d'obrir al CCCB de William Kentridge, el que no està dibuixat. Tenim el gran privilegi que avui ens acompanyen els dos artistes, la Nalini i el William. Thank you for accepting to be here today. Hello. Em sembla que estan, sí, ens senten. I rei, el que volem bàsicament amb aquest acte és celebrar la coincidència d'aquestes dues grandíssimes exposicions a Barcelona en aquests temps tan complicats, i també analitzar i conjuntament amb tots vosaltres les coincidències i els punts en comú que tenen aquests dos grans artistes. Res més, li passo la paraula al Marco Daniel. Li agraeixo moltíssim la col·laboració i l'exposició que han elaborat amb la Martina Millà i tot el seu equip, que ha estat una col·laboració extraordinària. I voldria també, I would like to thank Nalini. També m'agradaria donar les gràcies a la Nalini i a en William per acompanyar-nos en aquests moments tan difícils i tan incerts. Moltes gràcies, Judit. M'alegro molt de veure tantes persones aquí avui, perquè és un dia de tardor, de pluja, i és un repte sortir i venir, i més en aquests temps tan difícils, no? Thank you very much, especially to Nalini and William. Moltíssimes gràcies a Nalini i a William per també acompanyar-nos de manera remota, encara que sigui. És molt important per nosaltres celebrar actes presencials i mantenir viu el diàleg internacional en aquest moment tan difícil. El diàleg internacional és molt i molt important, el diàleg entre artistes, el diàleg entre ciutats, entre diferents cultures, etc. Per tant, jo estic encantat de poder ser aquí en aquest debat. Els dos artistes que tenim avui al Centre de Cultura Contemporània i a la Fundació Joan Miró són artistes extraordinaris, i crec que tenim moltíssima sort de poder acollir aquestes dues exposicions de manera simultània a Barcelona. Si no les heu visitades, si us plau, feu-ho el més aviat que pugueu. Especialment, jo crec que tenim davant una enorme oportunitat, que és escoltar directament aquests fantàstics artistes intercanviant idees sobre els seus projectes respectius. I jo crec que serà molt enriquidor per a tothom. Moltíssimes gràcies als artistes, moltíssimes gràcies a vosaltres, al públic també. I vinga, gaudim-ho. Moltíssimes gràcies, Marco. Donem la paraula a continuació a l'Anna Pérez Pagès. Aquest vespre. Moltíssimes gràcies. Engeguem. Gràcies, Judit. Gràcies, Daniel. I reitero la benvinguda a tots vosaltres i amb els nostres convidats. A veure, això serà una qüestió de, anava a dir complicació, però no ha de ser gens complicat. La idea és que ells ens veuen, vosaltres en veieu des d'aquí, vosaltres els veieu aquí a la pantalla, i m'han dit, sobretot, quan parlis amb ells, mira cap allà, que no ho faré perquè com els tinc aquí acabaré mirant cap avall i ells veuran el cabell. Però vaja, la logística serà fàcil. Deixeu-me explicar una mica la dinàmica de la xerrada, perquè hi haurà una part important que també es recolzarà amb vosaltres, sobretot la part final, en què ens agradaria molt que, si això és un diàleg, es pogués compartir també amb els presents. Per tant, preguntes i comentaris absolutament benvinguts. Faré una breu biografia dels nostres dos protagonistes, potser no cal, però val la pena resumir-ho. Veurem un parell de vídeos també, que trobo que per ells serà interessant, sobretot perquè veuran una mica la forma en què ha quedat aquestes dues exposicions, que per motius evidents no han pogut venir a visitar, i també una mica la percepció que se'n té des d'un punt de vista crític aquí a Barcelona. Després els hem demanat que un i l'altre comentin mútuament una de les seves obres preferides. Per tant, això també és interessant en veure aquests punts de connexió o no, perquè de fet la idea de fons que ens uneix aquí és què uneix i quins fils uneixen les obres d'arts d'aquests dos artistes, i al final, com deia jo, el torn de preguntes.
Gràcies per venir, gràcies també als que esteu a casa veient-nos per streaming des de la web del CCCB o des de la web de la Fundació Miró, i en qualsevol cas, que sapigueu que les preguntes que hi hagin al canal de YouTube també es poden traslladar des de casa cap aquí. Per tant, la forma que si deteniu a casa de comentar és posant el feed de les preguntes, els comentaris dels vídeos de YouTube. Nosaltres estarem seguint el feed i des d'allà ens poden traslladar les preguntes. Crec que n'hi haurà unes quantes, per tant deixarem uns quants minuts al final per traslladar-les, d'acord? Hi ha un parell de micròfons, després us els farem avinents. Si sou aquí amb nosaltres avui, si sou a casa mirant aquesta retransmissió, bàsicament és que coneixeu molt bé, o coneixeu, si més no, amb prou passió, la figura d'aquests dos creadors, que passo bàsicament a definir. Sou Nalini William. Nalini William, ara parlaré una miqueta sobre vosaltres, en català, si no us importa, però segur que... En fi, hi ha tantes coses a dir sobre vosaltres que no sé massa bé com resumir-ho, però faré tot el que pugui. Nalini Balani va néixer a Karachi, a l'actual Pakistan, l'any 1946. Viu i treballa a Mumbai, tot i que avui connectem amb ella des d'Amsterdam, ara ens explicarà per què. Ha dedicat la seva carrera artística, podríem dir, a grans trets, a la defensa social, al feminisme, a l'ecologisme, a una carrera de més de 50 anys en què ha tocat gèneres tan diversos com la pintura, la fotografia, el teatre, l'animació, el cinema experimental i el dibuix mural de naturalesa efímera, que a mi això em té el cor robat. Entre diversos premis internacionals, a més, l'any passat va rebre el premi Joan Miró, el 2019. So, hello and thanks for being here. How are you? Com estàs, Nalini Malani? Moltíssimes gràcies per ser aquí. Estic molt bé, ens diu. L'últim vol que vas agafar va ser des de Barcelona, oi? Em sembla que és l'últim vol que vas agafar. Vas marxar de Barcelona 2 dies després de l'inici de la pandèmia, oi? El 13 de març, concretament, vaig acabar un mural aquí a Barcelona i ens van demanar, o ens van indicar, que les coses s'anirien posant molt i molt malament a Europa. Aleshores vaig intentar marxar. Vaig agafar l'últim vol que va sortir des de Barcelona abans que es tanqués l'aeroport. I vaig anar a Amsterdam i aquí em vaig quedar. No vaig poder marxar d'Amsterdam. Ens encantaria, Nalini, que fossis aquí a Barcelona amb nosaltres, però estem de totes maneres encantades a tenir-te en línia. El mateix diem en William, parlaré ara d'en William. 55 a Johannesburg, ciutat on viu i treballa. Ell ha alternat la pràctica del dibuix i del gravat amb incursions també al món del cinema, del teatre, també de l'escultura, la videoinstal·lació. Ja veieu que tenen molt en comú aquesta varietat de registres que toquen. La seva obra, en el seu cas, té molt present el context sud-africà de l'apartheid i des de diversos reconeixements honorífics i acadèmics s'assuma també un premi com el Príncep d'Astúries de les Arts 2017. Si situo els premis una mica que ens cauen més a prop. Hello, William, how are you? Hola, William, com estàs? Hola, moltíssimes gràcies, estic molt bé i estic encantat de ser amb vosaltres i també amb tu, Nalini. Gràcies per connectar-te un cop més. Fa un parell de dies vas fer una roda de premsa aquí al Centre de Cultura Contemporània, també en línia. William, tens una relació bastant potent amb Barcelona, tu, oi? Sí, sí, tinc una relació bastant potent amb Barcelona perquè una de les meves primeres exposicions, o de les més grans exposicions, les van fer al MACBA aquí al costat. I també vaig fer un projecte pel CCCB, una exposició que s'anomenava 1.000 metres quadrats de desig. Això va ser fa uns anys i ara també projectaré una òpera d'aquí 2 mesos al Liceu. Esperem que d'aquí 2 anys ens puguem veure en directe. I sí, sí, jo he tingut moments molt feliços a Barcelona gràcies a les exposicions i també gràcies a la ciutat meravellosa que teniu. D'avui representen una avantguarda artística des de la perifèria. Es van donar a conèixer segurament al gran públic als anys 90 amb les biennals i exposicions internacionals d'aquell moment. El seu art també podríem dir que ha estat molt fortament vinculat al seu lloc d'origen, per tant avui farem un viatge una mica cap a la Índia i cap a Sud-àfrica des de Barcelona i avui amb tots dos farem un elogi de l'ombra. William, Nalini, I have to tell you, I told you before... When... Ja us ho he dit abans. Abans, quan he fet les proves tecnològiques, us ho he comentat per nosaltres, és molt, molt important que quedi molt clar el següent. Això és un debat entre vosaltres dos, eh? Segur que teniu moltíssimes coses en comú, per tant,
El que jo faré serà simplement facilitar el debat. Vull parlar el mínim possible i que el debat flueixi entre vosaltres dos i que la gent tingui doncs, l'oportunitat de plantejar-vos preguntes al final de la sessió. Ara bé, hagueu de compte que hi ha una clara coincidència, que és que vosaltres esteu exposant aquí a Barcelona, al Centre de Cultura Contemporània i a la Fundació Miró, respectivament. La pregunta seria, quina és la coincidència o quins són els principals punts de coincidència entre la vostra obra, oi? Perquè se n'ha parlat molt. Se n'ha parlat molt d'aquestes coincidències. També s'ha escrit molt al respecte. Hi ha un llibre, fins i tot, sobre la connexió entre vosaltres dos. Ara, si us ho preguntés a vosaltres directament, com resumiríeu quins són els principals vincles entre els vostres estils, la vostra narrativa artística, què me'n diríeu? Començo jo, diu la Nalini. Jo crec, diu la Nalini, que una de les principals coses que tenim en comú, i William em corregiràs si m'equivoco, és que a tu et preocupa molt el tema de l'apartheid i el tema de que jo era una nena en el moment de la partició, però va ser un tema molt important, eh? La partició entre l'Índia i el Pakistan. Tot sovint dic que va ser una cirurgia molt mal feta, la partició, i encara sangrem per la ferida d'aquesta partició, oi? Aleshores jo crec que la partició entre l'Índia i el Pakistan ha estat l'entorn en què he viscut a l'Índia durant molts anys de la meva vida i, per tant, s'ha convertit en un leitmotiv de la meva obra. La meva família van ser refugiats, per tant, ha sigut un tema nuclear a la meva existència. El que jo vaig viure a casa meva té molt a veure amb el patiment de l'exili i l'arribada a un país nou, un país que per la meva família era estranger, amb un nou idioma, etc. Jo diria, a més, que la partició va ser un fenomen molt estrany, eh? Va ser un fenomen curiós. A la Índia es considerava que les dones eren les custòdies de l'honor. Aleshores, el que nosaltres vam experimentar en aquella etapa històrica va ser una mena de escriptura de la història de la nació en els cossos de les dones, i això segueix sent la realitat a la Índia, amb la lògica de castes, per exemple, oi? El tema de les tragèdies i dels traumes també és molt important. Cal entendre que no hi ha remei pel trauma i per la tragèdia. Ara sí, que ens donen una oportunitat d'aprenentatge, de recordar-ho, de recordar els traumes, les tragèdies històriques, per tot de recordar-ho. I la meva obra jo crec que gira entorn d'aquestes temàtiques i d'aquesta lògica. Això és el que a mi m'obsessiona, el trauma i com recordar el trauma i les conseqüències d'aquest record i com podem generar empatia, com podem entrar al cos de l'altre per entendre les vivències d'aquest cos. I l'empatia per mi és molt important per tal de poder preservar la civilització. Podríem dir, diu l'Anna Pagès, que William, tu també has abordat els traumes i les seves conseqüències. També has mirat cap al passat i has intentat donar veu als silenciats de Sud-àfrica. No, no hi estic d'acord, diu el William. D'acord, ara, seriosament, sempre s'ha dit que teniu aquest punt en comú, eh? Sí, sí, entenc perfectament el que comentes. Ara jo ho diré. Jo crec que hi ha molts àmbits en els que Nalini i jo ens apropem, fins i tot ens sobreposem, i d'això en parlarem ella i jo crec, eh? D'aquí una estoneta. Ara bé, jo crec que sí, si analitzem la nostra obra, si analitzem la meva obra, els meus dibuixos, les meves pel·lícules, hi trobarem molta història de Sud-àfrica. La meva vida va començar en ple apartheid i la segona part de la meva vida ha anat transcorregent en una nova democràcia a Sud-àfrica. Ara bé, si analitzem els residus i les continuïtats de l'apartheid a Sud-àfrica, ho trobarem present a la meva obra, evidentment que sí. Ara bé, jo quan vaig començar a treballar com a artista tenia un objectiu molt polític, eh? Claríssim. Jo volia fer imatges que jo considerava que eren necessàries
pels sindicalistes o per altres grups socials. I aleshores jo no podia anticipar el que els altres entendrien de la meva obra, evidentment no podia pensar en nom dels altres, perquè em vaig convertir en algú d'alguna manera una mica paternalista, oi, si volia fer això, i vaig dir, bé, començaré a treballar d'una manera molt més ambigua, molt més incerta, sense un objectiu tan clar, tan polític, que tingués més sentit per mi, perquè jo el que volia és que al final allò adoptés un significat també més ampli, però el més important era que tingués significat per mi, que tingués, diguem-ne, una intriga i un punt d'entrada molt diferent. Ara bé, jo crec que les similituds entre la meva obra i l'obra de l'Anna Lini, que a mi m'encanta, per cert, és una mena de cosa que em fa respirar la teva obra. He mirat el catàleg de la Fundació Miró i em sembla fascinant l'exposició, i crec que el primer que ens ajuda a entendre en què coincidim és els materials amb què treballem, les ombres, les pintures, els dibuixos sobre vidre, els artistes que treballen en aquest estudi i que utilitzen tot tipus de materials. És un luxe que els artistes, com ella i com jo, tenim. És a dir, els poetes no ho tenen, no? I els ballarins tampoc. En canvi, els artistes com nosaltres, que som artistes plàstics, tenim el luxe de poder treballar en un estudi amb moltíssims materials diferents, i és fantàstic. Aleshores, sobre aquesta base jo diria que tenim interessos molt similars, eh? A més, tenim trajectòries que d'alguna manera han anat siguent moldejades per el modernisme europeu, com per exemple els postimpressionismes, els artistes abstractes, els artistes més polítics del corrent modernista, etc. I jo crec que tot això troba les seves arrels en maneres de fer imatges, de produir imatges que no abandonin els temes socials, que no menystinguin els temes polítics. Crec que la Malini i jo hem treballat des d'aquesta òptica. A mi m'interessa moltíssim la seva obra i les similituds que ens uneixen, no? I els llenguatges artístics que ens permeten debatre sobre els temes que us he comentat, socials, polítics, etc. I jo crec que també hi ha una certa similitud entre la situació política a Sud-àfrica i la situació política en el cas de la Índia i el Pakistan, eh? Potser en parlarem amb més detall més tard, potser no, no ho sé, però sí que crec que hi ha una ciutat, a la ciutat on jo vic, Johannesburg, i en Gandhi va viure aquí molts anys, va viure molts, molts anys de la seva vida a Johannesburg. I jo crec que en Gandhi va definir moltíssimes coses aquí a Sud-àfrica i a Johannesburg. Ell, per exemple, no li agradava la puresa. Volia entendre que cada cultura tenia, doncs, molts matisos i que no hi havia puresa cultural, eh? I per mi això és un aprenentatge bàsic de Gandhi. Crec que és molt important també entendre que en el cas de Nalini Malani no hi ha aquesta puresa cultural. Parla de la mitologia grega, de la història índia, i ho barreja tot, oi? Des d'una òptica en què la puresa no entra a tenir un paper destacat. Sí, diu la Nalini, amb això estic absolutament d'acord. Estic, de fet, d'acord amb tot el que has dit. Molt bé, ara que ja hem aclarit el tema, crec que ens ha arribat el moment de veure un parell de vídeos. El primer vídeo és un vídeo sobre l'exposició. Ho explicaré en català pel públic. L'exposició El que no està dibuixat, de William Kentridge, que té lloc aquí mateix, que es pot veure al CCCB. I en aquesta exposició es poden veure algunes de les obres més emblemàtiques d'aquest artista, sobretot les de 9 tapissos de gran format, una instal·lació visual que es diu More Silly Play the Dance, i 11 films de la sèrie d'animació Drawing for Projection. Això és el que conté aquesta exposició, i el que hem preparat ara mateix i que veureu a continuació és un vídeo sobre com s'ha rebut aquí a Barcelona per diverses mirades crítiques aquesta exposició que es va inaugurar res abans d'ahir, de William Kentridge. Veiem-la. D'alguna manera l'exposició, per tots aquells que no coneixen William Kentridge, és ficar-se en un univers en si mateix. En aquest món tan hipertecnològic, com amb uns mecanismes molt analògics, aconsegueix un impacte tan brutal en l'espectador. Doncs sí, recordo un fotograma molt concret d'aquesta peça immensa que hi ha baix, de la Fundació Soriguer, que és More Sweetly Play the Dance, en què recordo aquesta processó, no?
en què hi ha aquests malalts que surten amb les bates, amb els seus sueros, no? I hi ha uns que ja esdevenen la calavera, el crani d'una calavera, no? Aquesta prefiguració de la mort. Jo crec que d'alguna manera William Kentridge llegeix molt bé el món, la realitat de fa molts anys. Malgrat, no? un dibuix que diries que se'ls va esborrant, que va evolucionant, que sembla molt innocent, aquell un missatge molt, molt poderós. Fundamentalmente, lo que me ha llamado la atención y me ha gustado mucho es el dar espacio a este ámbito más colaborativo de su obra y el hecho de que esta transición, que yo diría, a la multipantalla que estamos viendo con muchos artistas, Kentridge la abraza y nos la repropone de otra manera diferente a, yo creo, a la habitual, ¿no? La pandemia que estamos viviendo y el resurgir muy bienvenido del Black Lives Matter y otro tipo de movilizaciones, la obra de Kentridge y las propuestas de análisis de la realidad tan sutiles, tan ambiguas, tan críticas, son determinantes. Y creo que va a encontrar muchos ecos y muchas resonancias también en aspectos ligados a la movilidad, al desplazamiento y al encuentro entre distintas tradiciones, culturas, pero sobre todo personas, ¿no? Tengo como una sensación de que Kentridge utiliza como la ficción para poder entrar en un relato donde es muy complejo entrar, que es toda esta cuestión del racismo, del colonialismo, del apartheid, que es la historia que le tocó vivir a él más de cerca. Me parece muy bonito toda la manera en que él produce el dibujo, esta idea de dibujar y borrar. Es como también trabajar como con esta especie de fantasma de la culpa, ¿no? que yo veo en toda la obra de él. Pues yo creo que es una exposición bastante oportuna, viendo lo que está sucediendo en Estados Unidos, en América en general, y con toda la crisis de la migración, llamada crisis de la migración que se está viviendo desde hace algunos años en Europa. Me parece como muy oportuna la exposición y el relato que está contando Kentridge, ¿no? William, què en penses al respecte? Què en penses del que diuen? Hello, can you hear me now? Hola, William, que em sents? Molt fluixet, eh? Ara em sentiu millor? Sí? Sí, ara molt millor. Heu pogut veure el vídeo, oi, però? L'heu sentit, el vídeo? Sí. Doncs què t'han semblat les reaccions, William, o Annalini? També pots comentar-ho, evidentment. Què opines del feedback que ens han anat donant doncs, aquests experts? Estàs d'acord amb les consideracions que se'n fan o no gaire? M'agrada que la gent estigui contenta, m'agrada que a la gent li sembli oportuna l'exposició. Molta de l'obra que s'exposa és antiga, eh? More Sweetly Play the Dance va sorgir en la crisi de l'Ebola a l'Àfrica Occidental fa 5 o 6 anys, si no m'equivoco. Per tant, sí, pot ser que sigui oportuna, però no és que ja ho hagi fet pel context de la pandèmia de la Covid-19, eh? Evidentment, hi ha moltíssimes similituds entre l'Ebola i la Covid-19, però, en fi, són qüestions que jo crec que han estat històriques, oi? Són assumptes que han estat sobre la taula durant molts anys. Per tant, estic encantat de que la gent li sembli oportuna, eh? I també el fet de que sigui quelcom fet a mà, és a dir, encara que sigui una projecció a pantalla, crec que ningú no té la sensació de que és un producte digital, sinó que està fet a mà. I jo crec que l'exposició de l'Annalini té aquest punt també, oi? Hi ha aquest sentiment dels murals a la paret, enormes, te la imagines a ella ficada en una vestida. És molt interessant el tema del sentiment d'agència, no? El sentiment de que quelcom té una agència, un cos, que ha estat produït per l'artista amb les seves mans. Jo crec que això, en fi, és molt interessant que els artistes puguem posar-hi el cos a la feina que fem. Aquí hem vist ara el feedback de l'exposició El que no està escrit, i ara veurem un vídeo sobre You Don't Hear Me, l'exposició No em sents, de Melanie Malani, i com, diguem-ne, el públic l'ha rebut a Barcelona. Veiem el vídeo. Oh.
quan jo vaig veure l'exposició, el que em va cridar molt l'atenció era la coincidència per edat i d'una sèrie d'experiències vitals que feia que m'hi sentís molt, vull dir, amb ella i amb la seva obra. Les aportacions de l'Annalina Melani són essencials, vull dir, perquè et fan veure moltíssimes coses. I agraeixes que sigui aquestes formes perquè toquen a les noves generacions, o sigui, a fer el pas generacional, que això per les feministes també és molt important. The topic was "You don't hear me", no? And I also wanted to, I also had a thought about, for example, social media and how it amplifies voices that are very extreme. In general, I kind of feel that you know, the voices of certain marginalized people are not really heard. Even though I don't come from a very religious family, but still, you know, the mythology is something that is very part of us. And then to see that context being used to look at current socio-political issues was very fascinating for me. Aquesta exposició de Nalini Melani per mi ha estat una profunda sorpresa. Aquesta sala que tinc darrere meu per mi va ser un món obert. El que m'interessa molt és aquesta possibilitat de buscar, de que un artista busqui també el com transmetre a més públic, a més gent, a joves artistes i no artistes. Crec que és molt important aquesta relació que ella fa entre el món, la mitologia, els imaginaris occidentals en relació a tot el món que ens ocupa en Occident, i aquesta porositat, aquesta relació, jo crec que fa que el seu relat arribi d'una manera empàtica i sigui absolutament universal. Nalini. Doncs què ens en dius, Nalini? M'agradaria fer referència a quelcom que he dit al principi del vídeo. Ens diuen que tens una connexió molt potent, una capacitat de connexió molt heavy amb noves generacions. Tens aquesta sensació que t'estàs, diguem-ne, vinculant molt amb les noves generacions? A veure, com us ho puc dir? Sí, és la meva feina pensar en les properes generacions. Jo tinc 74 anys. I, evidentment, quan marxi, quedaran moltes generacions darrere meu, oi? I algú haurà de seguir d'alguna manera el petit llegat que jo deixaré. Sí, jo intento penetrar en les noves generacions. Tinc dues filles, que són les meves millors crítiques. Sí, són les millors crítiques. Una és productora de cinema, a més, i és molt Instagramer. Va ser ella la que em va empènyer cap a Instagram. Quan vaig començar a utilitzar Instagram i les notebooks, jo ho feia com una mena de diari, no?, per a mi mateixa. Era com per, d'alguna manera, enregistrar allò que jo havia viscut o les fotografies d'altres artistes que a mi m'agradaven i que les volia d'alguna manera emmagatzemar. I em va semblar una eina fantàstica, una aplicació fantàstica, eh? I la utilitzava a través de l'iPad, això de l'Instagram, perquè em va molt bé, no?, poder fer servir els dits com els nens i les nenes, eh? Fantàstic. I em permet, doncs, també dibuixar a través de l'iPad i mantenir el sentiment del tacte, la sensació del tacte. A més, puc dibuixar a qualsevol lloc. Ara que estic a Amsterdam, per exemple, doncs dibuixo molt a través de l'iPad, perquè no tinc el meu estudi on puc treballar amb molts més formats. Sí, aquesta connexió amb les noves generacions, com per exemple l'ús de les noves tecnologies, és interessant, no? M'encanta que em visitin nens i nenes de les escoles, a les exposicions, a Mumbai, i quan s'animen i s'emocionen també. I crec que està molt bé, eh? M'agrada també el fet que
a la gent li agradi el que a mi m'agrada, s'emocioni amb el que jo m'emociono. La literatura del passat, Orwell, etc., segueix sent vigent, eh? A la gent jove poder no llegeix Orwell i aquests autors clàssics del passat. Ara bé, a mi m'agrada, doncs, intentar traslladar aquestes històries que jo he viscut i que m'han emocionat a les noves generacions. I tu, William? L'exposició de l'Annalini és preciosa. Em fa molta pena no poder anar-la a veure. També em fa pena no veure la meva, però sincerament m'agradaria molt veure la teva, Annalini, perquè és que hi ha molta obra de l'Annalini d'aquesta exposició que jo no he vist, eh? La Cassandra, el panell de la Cassandra, m'encantaria veure. No sabia que era tan gran, eh? Em pensava que era molt més petitó. Aleshores, si ara l'he vist des d'aquí, amb aquests films animats que es van sobreposant l'una sobre l'altra, és com una utopia. Jo, al meu estudi, en fi, soc molt feliç del meu estudi, però vull sortir de l'estudi i alhora vull tornar a tancar-me a l'estudi per fer coses com les que fa l'Annalini, eh? Sí, jo ja ho sabeu, que sempre treballo, tinc un munt de coses aquí sobre la taula, poso la càmera i enregistro tot, eh? Jo sempre ho faig tot així. Així és com preparo les meves exposicions. És fantàstica l'exposició de l'Annalini, eh? Crec que és important fer les coses des de dins, des de les entranyes. Hi ha moltes coses, Annalini, que estic veient en aquest vídeo i que he pensat, uau, ho hauria pogut fer, però no ho he fet, ho ha fet ella. La millor. Sempre és igual. Una de les coses que volíem amb aquest debat, amb aquesta xerrada, era que vosaltres féssiu algun tipus de comentari sobre les obres de l'altre. És a dir, que Annalini, tu comentis una obra d'en William i viceversa. Comencem amb tu, Annalini. Em sembla que tu ens vols comentar una obra concreta del William. Quina és? Sí, m'agradaria comentar More Sweetly Play the Dance. La conec perquè l'he vist. L'he vist i a més l'he vist en repetides ocasions al Eye Museum, a la Filmoteca d'Amsterdam. Va ser fantàstic aquella exposició i també la vaig poder veure a la Bienal de la Índia, que va ser també una experiència fantàstica. És una obra absolutament meravellosa. I és que quan la veig no puc anar-me'n mai de la sala d'exposicions. Felicitats, William, realment felicitats per haver assolit aquesta obra d'art tan meravellosa. El que realment a mi em sorprèn molt d'aquesta obra és la manera com es combinen so i imatge. Tal com he dit, és que és vívid. Aquesta processó sense fi, amb la música, amb el passatge bàltic i la dansa, que s'hi veu, ens dona una sensació de dislocació temporal en relació a la mort, eh? Sí que això ho vau inspirar, et vas inspirar amb l'Ebola per fer aquesta obra, però hi ha una mena de desconnexió amb la mort, jo també sento. És com si la dansa ens fes sentir vius. Sí, viva. A mi em fa sentir viva per un moment aquesta obra. I crec que l'utopia és en aquest moment, eh? L'utopia de la teva obra és en aquest moment, en el moment on es fusionen la dansa i la música. És realment fantàstic i et fa sortir de tu mateixa i et projecta a una altra esfera. A més, em sembla que és una obra completament acompassada. Estàs completament rodejada per l'obra quan hi ets. I també la construcció d'aquest format em sembla summament innovador. També m'agradaria parlar de la gent amb qui vas treballar, oi? Durant la processó estaven superficats en el seu paper. Les processors a la Índia són molt habituals perquè, esclar, hi ha molta diversitat religiosa, hi ha processors religioses i també processors per honrar els herois. I les processors a la Índia poden durar fins i tot un dia sencer, eh? Es produeixen uns embussos impossibles i en aquestes processos el que veiem és que cada individu té un valor. Hi ha una humanitat enorme en una processó, una humanitat que s'ajunta amb un objectiu comú. I a mi això em fa creure en la vida. Malgrat, evidentment, també hi ha una
abjecció i un sentiment de por i d'horror quan veus aquesta obra, però també per mi l'utopia és que quan s'ajunten els éssers humans en aquesta processó hi ha un sentiment d'unió, hi ha un sentiment de comunió i un crit clar de sí a la vida, hem de viure. I a mi aquests són els sentiments que em produeixen, eh? I la tornaria a veure tantes vegades com pogués perquè m'encanta. És realment... m'ha quedat clic allà, clavada a la ment. A més, és que la manera que has tingut d'agrupar tots aquests elements en una sola obra em sembla meravellós. Em sembla meravellós. L'any passat vaig veure un munt d'obres de William i continuo pensant que aquesta és de les meves preferides. He llegit molt al respecte d'aquesta obra, també. Aquí tenim un molt bon exemple sobre com sentir passió per una obra artística, oi? Per una peça. Has parlat d'aquesta obra amb moltíssima passió. William, vols dir alguna cosa, tu? No, no. M'ha dit coses tan amables que no puc dir res més. Podria seguir, eh? No dic pas que no, però m'agradaria més parlar de la seva obra. Sí. Ara et toca a tu, diu l'Anna Pagès, i crec que tu has escollit una obra que... Sí, l'obra és una obra que jo vaig veure en el catàleg i en les il·lustracions que em vau enviar de l'exposició. És una obra sobre el personatge de Cassandra. A mi m'interessa moltíssim el personatge de Cassandra. Sempre m'ha interessat molt. I la seva vessant més civil. Podríem dir que hi ha dues figures clau en la mitologia grega i una és Cassandra. Jo sé que aquí en aquesta obra hi ha com una mena de reinterpretació de Cassandra i el que és ser no Cassandra, oi? El que no se sent, no... el que no es respira no es veu. És un moment així, aquest, oi? El que tu representes aquí. Per tant, la Cassandra, en aquesta obra, a mi em sembla una figura clau de la mitologia grega, oi? La Cassandra normalment és algú que veu el futur i no l'entén, però també és algú que té una veu que ha estat silenciada. I també el tema del perdó. Aleshores, a mi també m'interessa molt en relació a aquesta obra és la idea de la història com un collage, entesa com un collage. Ajuntes diferents panells, amb avions, amb jets contemporanis, cares, un munt d'elements diferents per intentar donar una perspectiva general de la història. Perquè és que quan s'intentes donar una única visió sobre la història vol dir que l'estem simplificant i que per tant estem mentint. I a mi em sembla aquest el missatge clau. I a més el text em sembla fantàstic. No pots perdonar, ets tot el que he perdut, em protegeixes, la teva història entorpeix la meva memòria. Són frases intrigants, són frases inquietants, fins i tot. Són fins i tot provocacions a la reflexió. I jo crec que aleshores és quan les coses agafen sentit, quan hi ha una interpel·lació, quan hi ha una no simplificació de les coses. És una... Jo crec que una mala traducció sempre és la millor traducció possible, perquè és el que realment cadascú interpreti de les coses el que acabarà fent sentit per aquesta persona. Per tant, la mala traducció és la bona traducció, podríem dir. És una de les peces de moltíssimes que m'encanten, del catàleg de l'Annalini Malani, i que segur que disfrutareu moltíssim. Quan començo a treballar, sempre tinc un sentiment de pànic, de terror. Jo crec que molts artistes ho viuen així, eh? Dic, oi, Déu meu, ara què hi faré en aquesta pàgina blanca tan bonica? Com destruiré aquesta pàgina blanca tan bonica, amb lo bonica que és, amb lo brillant que és? Quin horror hi faré a sobre? Com em puc... Per tant, gràcies, eh? Ara em sento molt millor després d'aquests comentaris tan amables. Nalini, endavant, perdona, t'estic escoltant. És que hi ha un petit delay, hi ha un petit retras en el so. La Cassandra... Jo sempre ho dic, la Cassandra és l'àmbit del pensament femení. Ella reflexiona sobre el futur, té una idea instintiva sobre el futur. La mitologia índia també té un personatge semblant al de la Cassandra, eh? En el món occidental hi ha molt més coneixement sobre mitologia grega, mentre que a la Índia
hi ha molta més, diguem-ne, obsessió sobre la mitologia oriental, com per exemple la mitologia d'Afganistan. Nalini, t'has congelat. Se'ns ha congelat la Nalini. Aquí està plovent molt a Barcelona, no sé si això té algun tipus de incidència. A vegades quan plou, com a mínim a casa meva, em quedo sense wifi. És un desastre. Ens quedem amb tu, William, estem sols. I em sembla que la Nalini reapareix. He tornat. Has tornat, Nalini. Ara ens sents? Sí, et sento, et sento. T'hem perdut fa uns segons. T'has congelat i has desaparegut. Ens parlaves de la Cassandra i de la mitologia oriental de l'Afganistan. No sé a on reprendre-ho. Sí, deia que Cassandra ve de la mitologia grega i que té un vincle també i una reverberació en la mitologia índia. A la mitologia índia hi ha una figura semblant a la de Cassandra, us deia. Per tant, és tota la idea de ser silenciada i els desastres que venen després d'aquest silenciament. El que no se sent queda ocultat, no hi ha accions quan no parlem. Quan parlem del medi ambient ja sabem que podríem fer les coses molt millor, ja sabem que no s'està solventant res, però seguim fent les coses que fem malament. Per tant, per mi la Cassandra té a veure amb tot aquest àmbit de la reflexió femenina, del pensament femenina. Femení, no des d'un punt de vista de gènere, sinó des de l'òptica més àmplia possible i generosa del que vol dir allò que és femení. Jo com a feminista, clar, molta gent em diu, ets feminista, però també hi ha moltes dones que evidentment no són feministes, ja ho sabem, la senyora Thatcher, la senyora Gandhi, no eren precisament feministes convençudes, oi? Ni molt menys. I també hi ha homes feministes, per sort. I a mi m'agrada desvincular aquesta idea de el feminisme relacionat només amb les dones, perquè no penso que sigui així. El feminisme no pertany a un gènere, sinó que és, independentment del gènere que hom senti. Jo a vegades parlo el meu jo masculí i el meu jo femení, i jo crec que tothom té un jo masculí i femení, així ho diu el psicoanàlisi, com a mínim. La Cassandra és algú que m'ha obsessionat tota la meva vida. És una obsessió, en fi, incessant, permanent, i la represento tant en les meves obres animades, com en les meves pintures, com en les meves obres d'ombres. I la majoria dels meus protagonistes, les meves protagonistes, vaja, són dones, Ho podreu veure a la meva exposició. Què més puc dir? William, si em permeteu interrompre un momentet, el personatge que a mi m'intriga més... Quan vaig fer Waiting for the Sibyl, clar, la història d'aquesta òpera comença en una cova fora de Nàpols i aquest personatge podia predir el futur, com la Cassandra. Aleshores, on podia anar aquesta senyora amb una pregunta, amb preguntes sobre el futur, i ella t'escrivia el teu destí en una fulla i te la posava allà davant teu i havies d'agafar la fulla, però la història és que mentre anaves a agafar la fulla el vent se l'enduia i totes les fulles barrejaven i mai no sabies si la fulla que havies agafat representava el teu destí o no. Per tant, ella coneixia el teu destí però tu no, mai no ho sabies. És una mena d'espai indefinit de saber que vols saber sobre el teu destí però que alhora no el pots saber a ciència certa. Jo crec que això també ens dona la possibilitat d'entendre les fulles dels arbres com les pàgines d'un llibre, oi? És com barrejar centenars de pàgines d'un llibre i veure quina n'agafes i què llegeixes i què aprens sense saber exactament d'on ve. Uau, és que realment és molt interessant. I crec que a més admet molts formats diferents. Sí, quan ens parlaves de les fulles, William, m'ha recordat a
la picor, oi? Quan et rasques una punta del cos, et comença a picar en una altra. I quan et rasques l'altra, et pica la de més avall. Ens has parlat de The Shadow Place. La ombra és una lògica molt habitual per vosaltres, oi? Tenim un poeta aquí a Espanya que es diu Pedro Salinas i hi ha un poema que a mi m'encanta i que ens parla de l'ombra, que nega l'ombra, perquè al cap i a la fi l'ombra és una prova de vida, oi? Tot és llum excepte l'ombra. Com definiríeu la vostra relació amb les ombres, amb el concepte d'ombra, en les vostres obres? William, endavant. Malini, endavant. L'ombra, o les ombres, a la meva obra, en els vídeos, per exemple, sobre ombres que tinc, les ombres sempre... És a dir, sempre hi ha ombres. Mai no hi ha un moviment, o un moment, millor dit, de calma. Cada configuració de l'ombra és diferent. I pot sorgir en qualsevol lloc i en qualsevol moment, trobo. El que... Me'n vaig adonar la primera vegada que vaig fer una obra de ombres, el 97, va ser que era una obra que s'anomenava El Sagrat i el Profà. Una època on hi va haver molta violència sectària, a la Índia i també al Pakistan. En fi, problemes entre cristians i musulmans. I en aquella època jo volia utilitzar imatges d'algunes de les històries de la mitologia índia, però tampoc no volia que aquestes històries fossin estàtiques, perquè les històries mai no ho són. Els mites no són estàtiques, no són estàtics, són com boles de neu, oi? Són com, de fet, quasi allaus, perquè van agafant vida, van agafant interpretacions diferents, generació darrere generació, fins i tot inclouen elements contradictoris als caràcters mitològics. I això és el que és interessant de la mitologia. La mitologia no és història, és una barreja de percepcions que s'ha anat forjant amb els anys. I també ho volia representar en les meves obres d'ombres. I les ombres, quan es comencen a moure, doncs jo em vaig adonar que les ombres tenen diferents gruixos i primors. N'hi ha d'ombres que són més primes i d'altres que són més gruixudes, en funció del que jo hagués dibuixat, oi? I això m'interessa molt. Hi ha, fins i tot, alguns dibuixos que són tan prims que els colors acabaven penetrant a l'ombra. I a mesura que han anat passant els anys, he anat aprenent, eh? I he començat a utilitzar també això, que va ser un error en un principi, com una eina. La idea del moviment va sorgir com una metàfora en relació a el procés de canvi dels mites al llarg del temps, perquè per mi els mites són no mites, per tant són un llenguatge, i per mi això és molt important, perquè jo el que vull és un vincle amb el meu públic, i quan el públic coneix la història pot entendre el canvi que ha experimentat el mite i no obsessionar-nos amb una idea fixa, com està passant avui, oi? Amb l'augment de les religions ortodoxes i de la imposició de les religions ortodoxes a la Índia en el present. Doncs així va ser com jo vaig començar a treballar amb les ombres, com elements en moviment i en permanent canvi, i amb diferents opacitats i diferents translucideses. Jo crec que per tu, William, alguns cops ens has comentat que per tu l'ombra no és la part fosca de la realitat, oi? Això és molt important en la teva obra. Clar, sí que m'agradaria dir una cosa, en relació al que comentava la Nalini. És a dir, és important que les coses no quedin fixades en pedra. Jo crec que cal fer una distinció entre aquelles persones que volen veure el món a través dels fets i aquells que el volen veure a través dels processos. Aquesta taula on sec, doncs aquesta taula pot ser considerada com un fet, oi? Aquí tenim una taula rígida, sòlida, o la podem entendre des d'una òptica desestabilitzada. Una taula és una taula, però una taula també és el remanent d'un arbre que van tallar i ara s'ha convertit en una taula i un dia serà llenya i després foc i després fum i després cendres. Per tant, la taula està aquí en procés, oi? I aleshores jo crec que aquestes ombres de què tu parlaves ens parlen de que el món no és estable, que té coherència per un moment, però no és coherent. És una coherència construïda, a més, eh? És a dir,
som feliços quan veiem que les coses tenen sentit, però aquest sentit no durarà. I jo crec que és molt important tenir complicitat amb aquesta idea de que tot és un procés i que tot està en permanent canvi. Les ombres, per mi, serveixen per entendre aquest concepte, oi? S'utilitzen sempre en moviment, en pel·lícules i en performances. Ara bé, hi ha un altre element interessant sobre el tema de les ombres, i és que les ombres ens fan agafar consciència de que no estàs veient una persona real. Quan tu veus una pel·li i veus una persona que es mou, ella es, i el cervell ens diu, ah, sí, sí, persona en dos dimensions, representació fotogràfica. Ara bé, quan veiem una persona, sempre entrem en empatia perquè pensem que és una persona real. Quan hi ha una ombra, quan hi ha una ombra, tenim consciència de que com a públic sabem que només són uns dibuixos en un paper, no? Un paper que s'ha anat dibuixant i que genera ombres. I aleshores et dius, uau, ho estic veient com trossets de paper que s'han anat ajuntant. I al mateix temps no puc pensar o no puc parar de veure a un senyor vell que camina coix. És a dir, veus els dos elements, veus que per una banda no és real, però per l'altra banda et porta a la teva representació. La generositat de la visió és aquesta, que no pots evitar veure el cavall al mateix temps que saps que aquell cavall no és un cavall, sinó que és una ombra d'un cavall. I això ens dona a gaudir del plaer, de la il·lusió. Crec que les ombres formen part d'aquells elements que els artistes a vegades utilitzem per tal d'entendre que la limitació és part del significat. És a dir, el fet que quelcom no sigui real també aporta un vincle i una connexió amb el públic. I també una altra cosa que vull afegir. Jo crec que l'ombra té a veure amb el reconeixement i no amb el saber. Quan dibuixes algú, has de dir, ah, molt bé, així és com es dibuixa un braç, i aquest braç està connectat amb l'ombro, llavors si vols que la persona sembli reclinada l'has de fer així o així. Mentre que quan treballes amb ombres, simplement el que cal és reconèixer el moviment. Les ombres ho fan tot per tu. Ho veus clarament. Amb l'ombra tot és molt més sutil. Ho entenem de manera molt més intuïtiva. Encara que hi ha coses que no sabries dibuixar, perquè no sóc un excel·lent dibuixant ni molt menys, doncs és fantàstic veure com amb una ombra pots ràpidament representar un moviment de manera super sofisticada que no podries mai aconseguir amb un dibuix. I amb això és fantàstic. És brutal quan descobreixes aquesta capacitat. Moltíssimes gràcies per aquesta explicació. Tenim una mitja horeta aproximadament per preguntes i respostes. Introduir la vostra paraula, vull dir, tenim preguntes aquí per parar un tren, però sí que la idea, i m'ha quedat molt clar, que és que la gent del públic prengui la paraula, que tingueu oportunitat per comentar, per discutir, per preguntar, i des de casa també, si us animeu amb alguna qüestió o amb algun comentari, llancem la primera pregunta des d'aquí. Hi ha un parell de micròfons que estan corrent per la sala, jo els hauria de veure però no els veig. Aquí, sí, perfecte. Si hi ha algú que vulgui començar, a trencar el gel és la part més difícil, ho sé, però teniu aquí dos monstres de la creació contemporània artística, per tant... Aquí hi ha una pregunta. I've got many other questions for you. Jo tinc moltíssimes preguntes per vosaltres, però trobo que és molt millor si les fa el públic, perquè hi ha molta més gent aquí, oi? El sentim amb ells i després anem veient. Jo tinc una pregunta, he vist les dues exposicions i conec bastant bé la teva feina. Ens podries parlar una miqueta, ens podríeu parlar una miqueta sobre el vostre procés creatiu? És a dir, com treballeu a l'estudi? Crec que hi ha similituds en el vostre procés creatiu. Què em sentiu? No ho sentim. És que duc una mascareta. Tinc una pregunta, ara em sentiu? Si podríeu parlar una miqueta del procés creatiu, preguntava. No. Forgive you the question. Here's someone asking about the process of creation. La companya ens pregunta sobre el procés de creació, sobre les similituds en els vostres processos creatius. Us imagina vosaltres en els vostres estudis, en un entorn, diguem-ne, positiu, feliç, alegre de creació. És la seva idea sobre el procés que teniu. A veure si ens ho podeu comentar. No he entès el que ens comenta.
El procés de creació a l'estudi, la relació en relació a l'espai a l'estudi. Ahà. I com, d'alguna manera, produïu les vostres obres d'art, com treballeu a l'estudi? Aquesta era la pregunta, si ho entès bé, eh? Molt bé. William, va, comença tu. Doncs per mi, ho veureu aquí, eh? Aquest és el meu estudi, l'entorn físic en què treballo. Per mi, l'entorn físic és vital, és clau. Jo camino tot el dia, amunt i avall, d'una imatge a l'altra. I l'estudi a mi em serveix com a mirall del meu pensament. Per mi l'estudi és com una ampliació del meu cervell, del meu cap. En comptes de que les neurones hagin de viatjar només 5 centímetres a través del meu cervell, han de fer trajectòries més llargues. Per mi és una mena de complement de la meva persona, un complement del meu cervell. Moure'm per l'estudi és bàsic. Fins i tot tallar un paper per la meitat, estripar un paper per la meitat, és com si em passés a mi, és com si ho fes dins meu. És permetre que les mans guiïn el cervell. M'ha agradat molt aquesta frase, les mans que guien el cervell. Hi ha tantes possibilitats, tants materials dins d'un estudi, diferents objectes que venen d'un lloc a l'altre. És fantàstic, és com un misteri. Pots dibuixar, pots fer-hi pel·lícules. És com començar de nou cada dia. Bé, no ben bé començar de nou cada dia, però deixar que les noves idees sorgeixin. M'ha encantat, diu l'Anna, la idea de que les mans guiïn el cervell. I tu, Nalini? Doncs el meu estudi és com una petita càmera. Jo treballo, d'alguna manera, per mi mateixa. I si no estic 8 o 9 hores sola cada dia a l'estudi, em sento molt malament. Dibuixo una miqueta, pinto. Quan he de començar una nova obra, sempre estic ansiosa, angoixada. Tinc la sensació que estic fent quelcom avorrit. Sempre penso que la gent que vegi la meva obra es pregunta qui hi ha darrere d'aquesta persona. És molt important que el públic sigui crític. I per això sempre tinc una certa angoixa, perquè vull que siguin crítics, però alhora em fa por la crítica. A mi em sembla que llegir ajuda molt. Tinc una amiga i pintora molt interessant i molt maca, una pintora que admiro molt, una artista que es diu Auriki Bright, i la vaig conèixer a una exposició fa molts anys a Nova York, i em diu... Ell és un home, de fet. Diu, hi ha textos que són paraula, que són fotografies, perdona. I vaig dir, és veritat, això m'ha obrit tot un món, hi ha textos que són fotografies. Aleshores, per mi, els textos, el llegir, és com terra, és com un catalitzador que em permet arribar a altres idees. Perquè per mi el llenguatge és universal. Tothom en té un. Parlem ara de USBs, d'interfàs, parlem del llenguatge Java, és a dir, fins i tot el llenguatge informàtic, els humans l'assumim immediatament. El llenguatge és molt important, mentre que les imatges, d'alguna manera, estan més dissociades, no? Els humans estem més dissociats del que és l'art o l'estètica o la imatge. En les comunitats tribals, en les societats primerenques, l'art formava part de la vida quotidiana. Avui estem molt més dissociats i dissociades de l'art. I crec que hem de tornar a una certa associació amb l'art. I jo crec que el llenguatge em permet a mi, com a mínim, trobar la via d'entrada a una imatge. I per mi això forma part d'aquesta història de treballar molt amb textos, llegir molt i entendre'ls com imatges, veure com un text pot acabar convertint en una imatge. I així és com jo començo a treballar en el meu estudi, és aquest el part del meu procés. Del que tu comentes hi ha dues coses que són importants, eh? Caminar i caminar i caminar. Per mi és molt important caminar i caminar i caminar en aquest estudi. És una mena d'activament del cervell, no? Activació, millor dit, del cervell. I hi ha una altra cosa que em sembla molt interessant. Tu parlaves de la dissociació de l'artista, oi? Entre qui ets tu mentre dibuixes i estàs molt ocupat. Aleshores,
quan fas un pas enrere i et mires aquell dibuix, hi ha una dissociació i dius, oh, no em puc creure la porqueria que ha fet aquest artista. És com si tu ja no fossis aquest artista, et converteixes en el teu propi crític i dius, com pot ser que aquest tio hagi fet aquesta porqueria? Quina vergonya! És increïble, eh? Per a mi aquesta dissociació és com una batalla interna. I he treballat molt sobre aquest tema, eh? Aquest debat entre jo i l'artista aquell que diuen que sóc. És molt evident, eh? Quan estàs dibuixant estàs superocupat i quan fas el pas enrere ja no hi ets, fas una dissociació. Per això camino tant, camino molt per l'estudi, suposo que això també em relaxa. Jo crec que tenim molts jos cadascú, eh? Que competeixen els uns amb els altres, i estic d'acord amb Nadalini. Per això jo no vull encasillar-me en cap estil. A vegades hi ha dibuixets que semblen com d'un nen o d'una nena i després coses més, entre cometes, complexes. No em vull encasillar, tinc molts iós, estic d'acord amb el que dius, tots tenim molts iós. Una altra cosa molt interessant que a mi em passa, o que a mi em sembla interessant com a mínim, a mesura que avança el dia i l'endemà veig el dibuix que vaig fer el dia abans, dic, aquest dibuix no m'està mirant, no em retorna la mirada, jo me'l miro i aquest dibuix no em mira a mi. Aleshores bé, aleshores estic contenta. Perquè a vegades, si veig que el dibuix em mira amb cara d'enfadat, dic, merda, m'està jutjant aquest dibuix. Sí, sí, la idea de que el dibuix et mira, uau, aquesta és molt interessant. Dic, diu Anna, aquesta idea de que el dibuix et mira és fascinant. Em sembla que hi ha més preguntes. Hi ha més preguntes. Ha estat molt interessant, eh, el que comentaves. O el que comentava, vaja, seria genial veure-us treballar en els vostres entorns de treball. Jo crec que seria una experiència meravellosa. Hi ha alguna pregunta més per aquí? Algú ha fet preguntetes per... Algú vol fer una pregunta per aquí? Micròfon, primera fila, aquí. Ens ho pregunten via YouTube. Qui ens llegirà la pregunta? Enrique. Aquí. Tenim un parell de preguntes, una de... Case Sabara, des de Londres. Un momentet, volem assegurar-nos de que ens senten bé. El sentiu bé? A l'Enrique? Sí, sí, el sentim perfectament. Doncs la pregunta és la següent, és una pregunta que ve des de Londres i m'agradaria saber fins a quina manera, en quina manera és important el caràcter d'allò que és d'alguna manera absurd, no? El random, el... Què vols dir quan dius random, com coincidència o per azar o... El randomness, el concepte de randomness en anglès, ara no em surt a mi com traduir-lo. Com quan no planifiques les coses i les coses venen per casualitat. No sé si aquest concepte de fer les coses una mica perquè sí, des de l'absurd, és important. A mi no m'interessa gaire, eh? Sincerament, aquest concepte de veure què passa i veure una terra en els paperets, si els llences. No, a mi el que m'interessa és la resistència a l'entropia. Això sí, la resistència a l'entropia. És veritat que a vegades pots treballar des d'aquesta òptica de bé, tot m'és igual, però ens hem de resistir a l'entropia. Hem de generar un cert ordre en l'obra. Perquè si no, és clar, llences uns quants papers, mires com a terra i dius aquesta és la meva obra. O arribes i veus un poema que ha hagut per allà i te'l llegeixes. No, a mi m'agrada, d'alguna manera, intentar entendre allò que no entenc. Quan tinc moltes coses al davant de la taula que no entenc, les endreço perquè tinguin algun sentit per mi o trobar-hi un sentit. En el meu cas, el que jo faig és que faig un joc. Faig un joc i m'imposo normes. Ara estic fent una sèrie de dibuixos, per exemple, en dos colors, aquesta és la norma, només dos colors. Color terra, terracota, i aquest vermell venecià i negre. Només puc utilitzar aquests colors a la pàgina en blanc. I vull veure quina és la interacció entre aquests dos colors i fins a quin punt puc, diguem-ne, ampliar el meu llenguatge a través d'aquests colors. I després m'inspiro molt en la música, l'estructura de la música... set notes i seminotes, doncs l'estructura de la música d'alguna manera ens dona l'escala descendent i les pauses. Jo m'inspiro molt en la música, m'imposo normes per treballar justament. Això està permès, això no està permès. Faig jocs, m'imposo límits per tal de construir. I això d'alguna manera no seria random, no seria per casualitat, sinó que poder treballo més des de l'òptica de
les coses que em passen per accident, però aprofito aquest accident per fer d'alguna manera una norma, agafo quelcom que està fora del meu reialme, ho incloc en el meu reialme perquè formi part del procés. Com a mínim jo ho intento. Crec que donar-li a la imatge el benefici del dubte, com tu deies, no és el mateix que dir que cada imatge té el mateix poder o la mateixa estructura o la mateixa entitat. Jo no sé si això té a veure amb la política o amb l'entorn polític en què tots dos hem crescut, eh? On allò que és random, allò que és per atzar, no és acceptable. No... Hem d'estar oberts a allò que el món ens ofereix, però no hem de mai renunciar a l'intent de generar significat. Oi? Crec que a mi, com a mínim, l'entorn polític en el que jo he crescut m'obliga a tenir una certa disciplina i no acceptar-ho tot com allò, com si tot fos vàlid. Tenim una altra pregunta que ve des del YouTube. Oi, Enrique, si ens les pots llegir, endavant, sisplau. Francisco Moreno ens pregunta el següent, m'agradaria saber... És una pregunta pel senyor William Kenridge. M'agradaria saber com vas fer tapissos, no? Tapissos que estan en l'exposició. Ens podries parlar dels teus tapissos que s'exposen aquí en el Centre de Cultura Contemporània? Què vols saber exactament? Els tapissos, els tapissos. Ah, sí, els tapissos. Doncs a veure, hi ha un estudi de tapisseria a les afores de Johannesburg amb un mestre que es diu Margaret Steven dels tapissos. Una mestra, perdó, és una dona. Aleshores, ella és una miqueta més gran que jo i ella sempre li va encantar la tapisseria i em va dir, per què no em fas? Ajuda'm. Fes-me un tapís de la meva pròpia feina. I vaig començar a dissenyar una obra per ella. Aquest és un dels orígens que em va dur a treballar en el tema dels tapissos. I després també hi ha una qüestió entre els tapissos i les projeccions. Hi ha un tapís, en el fons, és un dibuixet petit que es va fent gran fins que ocupa tota una paret. Una projecció és el mateix, oi? Una projecció és com quelcom que pot ser molt petitó o molt gran. Jo crec que un tapís és com un mirall que el pots moure. El pots posar en una paret o et pots fer un tatuatge fins i tot en el braç d'un tapís. Jo crec que això està molt relacionat amb el món informàtic, amb el món digital. És com una pixelació, on cada pas és una decisió que no la pren l'artista, sinó els pixeladors que fan, diguem-ne, tota la producció i postproducció d'un film. Cal prendre decisions sobre on va un color o on va una forma. Aleshores, tot i que és una tècnica molt antiga, el tema del tapís, doncs té un paral·lelisme en el món modern que seria l'animació cinematogràfica i el món de la producció i de la postproducció. Es veu com quelcom molt antic i crec que és molt contemporani. A més, també és quelcom molt artesanal, un tapís és una activitat comunitària, és com, no ho sé, hi ha molta gent que treballa els tapissos en comunitat i a Suazilàndia, per exemple, doncs, els tapissos són superimportants i allà hi ha una cultura del tapís, d'anar a l'estudi, de treballar, a teixir un tapís conjuntament. Una altra encara, third question here for you. La tercera pregunta, que ve des de Buenos Aires, Argentina, Gaby Mesuti. I en Gaby Mesuti ens pregunta, és una pregunta per tots dos, eh? Com viviu el temps i el cos avui en la pandèmia? Temps i cos en temps de pandèmia. I quina pregunta! La tenia aquí aquesta, eh? La tenia aquesta. Era una pregunta important. Nalini, endavant! Com a artistes tenim el privilegi de treballar 8 o 9 hores al dia, eh? Jo no sóc gaire sociable, de totes maneres. M'encanta estar tancada al meu estudi o anar-me'n a caminar sola en un parc. Jo vaig anar a estudiar a París quan era molt joveneta i ara el que m'agrada estar aquí és que la tardor és preciosa a Europa, oi? Miro a fora, al carrer, veig els arbres, les fulles que cauen i és una experiència absolutament hipnòtica. També les fragàncies de les fulles dels arbres que cauen. I per tant, aquest temps de confinament, sé que les coses estan terribles a l'Índia, eh? Ho sé. És un desastre el que està passant a l'Índia, però per mi a nivell personal, la manera com estic experimentant
el temps i el cos en temps de pandèmia té a veure molt amb la meva feina i amb el privilegi que tinc de ser artista i d'estar a Europa. A més, també hi ha una qüestió de les notícies, oi? No podem estar divorciats amb el que passa a les notícies, amb les eleccions als Estats Units i que tindrà un impacte mundial, evidentment, i dels desastres que estan tenint lloc a la Índia. Especialment les violacions, que n'hi ha moltíssimes a la Índia. La religió a la Índia sempre s'imposa al cos de les dones. Jo he estat dibuixant molt sobre aquest concepte, oi? De com la religió s'imposa en el cos de les dones. La meva família, a més, està repartida per tres continents. Tinc una filla a Mumbai, una altra que és historiadora i que està als Estats Units, i nosaltres som aquí a Amsterdam. Per tant, això genera una certa complexitat, té un aspecte tràgic, em genera un sentiment tràgic. Ara, he pres una cosa, i és que és possible fer exposicions en línia. Ho vaig fer en una exposició a la Whitechapel, que ara ja està a punt de finalitzar. I suposo que el futur és aquest. També estem reduint les emissions de CO2 gràcies a aquesta feina en línia que fem. Per tant, li veig alguns punts positius. William, i tu? Una part de la meva vida és treballar en aquest estudi, fer dibuixos. A veure, per norma general, tal com deia la Malini, crec que em sento molt i molt afortunat perquè jo tinc un estudi i puc treballar i seguir treballant com a mi m'agrada. Soc plenament conscient de molts col·legues i col·laboradors, músics, ballarins, actors i actrius que s'han quedat sense feina, que estan a l'atur i que no tenen cap tipus d'ingressos i que ni tan sols han pogut practicar el seu art, la seva passió, que no han pogut fer performances perquè no hi ha públic, no se'ls permet que hi hagi públic. Per tant, soc molt conscient de la paradoxa del moment en què ens trobem. Jo he tingut un privilegi, que és estar 8 mesos en aquest estudi tancat, i a mi això m'encanta. Ara bé, també han estat 8 mesos en què ha nascut una neta a Londres, una neta meva, i no la conec, ja té 5 mesos. El meu pare farà 98 anys, aviat, és a Londres i no el podré veure. Per tant, sí, hi ha coses molt tristes, oi? Hi ha aquestes paradoxes. D'una banda, estic molt content de poder estar aquí tancat a l'estudi. En el primer confinament, jo em vaig... En fi, molts ens vam tancar aquí l'estudi. 13 persones de l'estudi van agafar la Covid-19, es van infectar de la Covid-19. Ara bé, tots estem bé, tots estem bé. Per sort, tots estem bé. Per tant, ara estem immunitzats, d'alguna manera, oi? Estem protegits de la Covid mentre es duri els anticossos. Al mateix temps he viscut moltíssima ansietat en relació al que està passant al món, al que està passant, en fi, arreu. Ens queden 10 minutets. 10 minuts per concloure aquest debat. I tenim el micròfon per si hi ha més preguntes. Moltíssimes gràcies a tots dos, William i Nalini, per aquesta conversa tan interessant. A mi m'agradaria preguntar-vos el següent. Tots dos treballeu des de ciutats del sud global. Tots dos també teniu un vincle molt potent amb Europa. I sovint ens parleu de la part fosca, la ombra del renaixement europeu. M'agradaria saber una miqueta quina és la vostra perspectiva sobre l'Europa contemporània i com veieu Europa des del sud global. Sí, com veieu Europa des del sud global? Començo, em llenço. A veure, veig moltes coses. Hi ha quelcom inevitable, que és un sentiment de que Europa s'està tancant les portes. Està tancant les seves portes. Europa s'ha beneficiat de la riquesa d'altres continents durant centenars d'anys. I ara, quan hi ha gent d'altres indrets que intenten arribar a Europa, clar, a Europa hi ha sistemes d'educació, sistemes sanitaris,
beneficis socials. Això és possible gràcies a l'expoli que Europa ha fet durant molts anys. I crec que hi ha gent que ara vol una part d'aquest pastís, oi? I immediatament, quan hi ha qui vol intentar arribar a Europa, es tanquen les portes. Per tant, aquesta crítica política la tinc, eh? Això sí que, en fi, és així. I això és una perspectiva que jo tinc des del sud global, des de fora d'Europa. Evidentment, també tinc un vincle molt, molt, molt proper, oi, amb Europa, i una part de la feina que faig és gràcies al finançament públic dels museus i òperes que tenen a Europa, oi? Jo crec que seria molt difícil fer una exposició similar a Senegal o a Bamako, mentre que aquí al CCB, gràcies a la vostra riquesa, ho puc fer. I estic molt i molt agraït a que Europa també tingui tots aquests moviments culturals. Per tant, no podem parlar d'Europa en el seu conjunt, oi? Perquè hi ha moltes bretxes, molts àmbits en què hi ha molta llum, molta il·luminació, com tu ens preguntaves, no?, sobre la il·luminació, mentre que també hi ha molta foscor. La meva perspectiva és la següent. Jo crec que el principal problema avui a Europa és el problema de les fronteres. Els països rics versus els països amb vies de desenvolupament, entre cometes, doncs què passa? Quina és la principal divisió? Les fronteres. Per això hi ha refugiats siris, per això hi ha refugiats africans, oi? No hi ha refugiats noruecs, tots són de les comunitats indígenes, i això jo crec que és la principal desgràcia. Hauríem d'esborrar les fronteres, hauríem de diluir els mapes. Hi ha un poema molt bonic sobre aquesta qüestió que em sembla bellíssim. Els estudis sobre el postcolonialisme són molt interessants perquè vivim en un món postcolonial. I crec que avui hauria de ser un tema d'especial rellevància. És a dir, els acadèmics occidentals haurien d'entrar més en detall en relació als estudis de postcolonialisme. Jo crec que ha arribat l'hora de que hi hagi un corpus de coneixement sobre el postcolonialisme i el que implica el postcolonialisme. I crec que ens cal més empatia per part del món supremacista blanc envers la resta del món. Augmenta el racisme, augmenta l'explotació, augmenta l'horror, especialment al món capitalista, el capitalisme barbàric, com jo dic, o bàrbar. Si volem seguir en aquest món, hem de trobar altres vies de viure, perquè si no, no podrem seguir pas gaire temps en aquest món. El món explotarà, quedarà destruït per aquest capitalisme bàrbar i completament insaciable. Hi ha una altra pregunta en línia. L'Enrique ens la llegirà. Bruno Rossi ens pregunta el següent. Una pregunta per tots dos, també. Ens pregunta en Bruno, què us sembla més inspirador avui, en el present, de cara a obres futures? Què us inspira pel vostre treball del futur? Per mi la Cassandra no em deixa mai, no em deixa mai la Cassandra. Seguiré treballant i inspirant-me amb la Cassandra. I estava mirant un mapa de Vislava. Ah, no, no, el poema, perdó, un poema, us el llegiré. Una pàgina sencera. I això em sembla que no ho podrem traduir, us deixaré gaudir de la versió original, perquè traduir un poema en simultani serà una miqueta complicat. Leaves its total surface undisturbed. Its plains, valleys are always green, mountains are yellow and brown. While seas, oceans remain a kindly blue beside the tattered shore. Everything is here, small, near, accessible. I can press volcanoes with my fingertip, stroke the poles without thick mittens. I can, with a single glance, encompass every desert with the river lying just beside it. A few trees stand for ancient forests. You couldn't lose your way amongst them. In the east and west, above and below the equator, quiet like pins dropping, and in every black pinprick, people keep on living. Mass graves and sudden ruins are out of the picture.
Nations' borders are barely visible, as if they wavered to be or not. I like maps because they lie, because they give no access to the vicious truth, because great-heartedly, good-naturedly, they spread before me a world not of this world. És que és un poema fantàstic, eh? Sí, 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 realment meravellós. Das in Borska, diguéssim. Thank you for this, we receive it as a gift. Us he de dir que ens queden només 5 minutets i no sé si hi ha algun últim comentari, alguna pregunta... fer alguna pregunta més, una última pregunta de tancament, bàsicament perquè el temps s'acaba i bàsicament la gent online han estat els que més han contribuït a la pregunta pública. Well, anyway, I have to tell you... Us he de dir que haurem d'acabar l'hora, malauradament, ens haurem de despedir, us he de donar les gràcies, realment moltíssimes gràcies pel vostre compromís, gràcies per ser aquí, gràcies per llegir-nos un poema, William, gràcies per compartir imatges sobre els vostres estudis i la filosofia darrere la vostra obra. És un plaer poder parlar amb vosaltres, ha estat un plaer. Saber que sou amics i que teniu punts en comú ha sigut un plaer enorme. Moltíssimes gràcies, Nalini, gràcies, William. Ens haurem de seguir reunint així, eh? Un aplaudiment. Un aplaudiment també pel públic que ha vingut en directe. Ha estat un debat molt interessant. Superxulo. Gràcies, un aplaudiment per vosaltres des de Barcelona i gràcies al públic. Pluja, malgrat les condicions. Deixeu-me recordar, perquè ho tingueu al cap, el que no està dibuixat de William Kentridge es pot veure aquí al CCCB des del 9 d'octubre fins al 21 de febrer i fins al dia 12 gratuïtament. I l'exposició de Nou amb Sens de la Nalini Malani es pot veure a la Fundació Joan Miró fins al 29 de novembre. Bona tarda i que la llum i les ombres us acompanyin en aquest dia de pluja. Merci per venir a tothom i gràcies també a vosaltres, al CCCB, als tècnics i a tots els que hem fet possible aquesta hiperconnectivitat i que ens ajuda a lluitar contra la Covid-19. Merci, bona nit. Mascareta. Bona tarda. Disculpeu, per raons de seguretat hauríem de sortir una mica ordenadament, llavors anem-ho fent per files, des de les últimes fins a les primeres, si us plau. Gràcies.